Aquesta setmana vam ser al Vallès Oriental. Per cert, la meva comarca, una de les ciutats més importants, a Mollet. La població celebrava el seu 38è aniversari. Mollet del Vallès va celebrar el passat dissabte el seu 38è aniversari. L'Infopenya sap que fer anys no és fàcil i per això no es va voler perdre la festa d'aniversari. I quina festa! Més de 300 persones es van aplegar per celebrar la important efemèride en aquesta important localitat del Vallès Oriental. De fet, és juntament amb Granollers la capital de la comarca, la població més important, i té arrelat un fort sentiment blaugrana. El vicepresident primer, Alfons Goday, i el directiu i president del Barça Atlètic, Jacint Borràs, van ser amb els aficionats, penyistes i seguidors blaugranes de Mollet. I els penyistes van agrair moltíssim la presència d'aquesta delegació blaugrana. A banda dels membres d'aquesta penya, també hi van ser a la celebració penyes amigues i gent del municipi que ha disfrutat del Barça i del triplet aquesta temporada. Al pavelló no hi va faltar la música en directe i sobretot les fotografies. I és que l'atractiu principal de la festa va ser la Copa, la Lliga i la Champions. I és que els tres trofeus van ser a Mollet i tothom s'hi va voler fotografiar. Per sopar, un entremès, carn de vedella i un gelat, que va fer les delícies dels assistents. Com acostuma a passar en aquests sopars i aniversaris de gala, es va fer l'entrega de premis entre els assistents i es va utilitzar la Copa del Rei com a bombo per treure els números premiats, els números de la sort. Un dels regals eren Champions, això sí, de xocolata. Moltes felicitats a la penya de Mollet pel seu aniversari i que segueixin sent barcelonistes incondicionals com són. Gràcies per deixar-nos participar en la vostra festa. Com van viure la festa els protagonistes i quin va ser el punt àlgid de la celebració? Ara ho esbrinem. A l'Infopenyes ens agrada parlar amb els protagonistes de les efemèrides. Per això a Mollet vam voler conèixer les impressions dels membres de la penya, així com també dels representants blaugranes. L'alcalde de Mollet, per exemple, en Josep Monràs, ens explica la força de la penya al municipi. Efectivament, jo crec que en el sopar d'avui s'ha celebrat la fantàstica vitalitat que té la penya barcelonista de Mollet, que és una de les més importants de Catalunya i d'Espanya, i a la vegada amb aquests tres triomfs tan importants que ha fet el Barça històrics, no solament pel Barça, sinó també a nivell de l'estat espanyol, perquè cap altre club mai abans ho havia aconseguit. Però, a més, amb un altre element que he volgut fer esment en el meu Parlament és pel fantàstic joc que ha desplegat aquest any el Barça durant tota la temporada. Per tant, jo crec que és un any absolutament rodó, que esperem, lògicament, als culers que es torni a repetir, que serà molt difícil i complicat, però, en definitiva, aquest és la il·lusió i l'optimisme que tenim vers el futur d'aquest fantàstic equip amb les petites incorporacions que puguin haver-hi per continuar gaudint dels fantàstics triomfs del Barça. Pel president de la penya, Julián Ruiz, reunia més de 300 persones al pavelló per celebrar aquests 38 anys. Va ser increïble. Pues en estos momentos nos estamos sintiendo una gran alegría porque no nos esperábamos que hubiese tanta gente. Entonces, nos sentimos orgullosos de todo el trabajo que ha hecho la peña, toda la junta, que hemos trabajado mucho, porque hemos trabajado mucho, pero al final hemos conseguido nuestro objetivo. Pel president honorífic de la penya, Salvador Montferrer, durant tot l'any es treballa per aconseguir que les penyes estiguin vives. Aquest ha sigut la clau, haver-hi la temporada i, a més, celebrar els anys de la penya, que durant tot l'any ja en fem de feina, ja, però que no es veu. Ara avui es veurà. Avui es veurà perquè la majoria de socis veuran que també treballem per ells. El president del Barça Atlètic i directiu del Barça, Jacint Borràs, l'aniversari té molt de valor. És que, primerament, 38 anys són molts anys i això vol dir que aquí va haver-hi una gent que fa 38 anys, sentint ja els colors del Barça, van fundar una penya que les deuen haver passat de tots els colors, en moments positius, però en moments també molt negatius, i ara doncs, és lògic que disfrutin d'això. I nosaltres, com a membres de la Junta Directiva, doncs hem de correspondre en aquest entusiasme que avui hi ha aquest vespre en aquest pavelló. Per Alfons Goday, un motiu de satisfacció. Estic molt content que puguin disfrutar de la companyia de les copes, de la companyia de tots els penyistes d'aquí, i, en fi, aquesta és una festa fantàstica, que no s'acabi mai. La consecució del triplet era el tema més comentat a Mollet.
i més per la presència de les copes, de les tres, en la celebració. Sí, jo crec que el goig que hem tingut de tenir els tres trofeus aquí a la nostra ciutat, de ben segur que el conjunt de culers que avui ens han acompanyat, que no solament eren de Mollet, sinó que eren d'arreu de Catalunya, i fer-se una fotografia amb les tres copes al davant, jo crec que aquest és un record imborrable que tindran al llarg de tota la seva vida. Hombre, nosotros no pensábamos que iban a venir las tres copas, la realidad es esa. Hemos trabajado para que nos vengan las tres copas, hablamos con el señor Godal también así, con todas estas juntas, y al final hemos conseguido que nos vendrían las tres copas y el señor Godal, que viene a muy pocas cenas. Molta emoció, però ja la vaig sentir en el seu moment. Som del Barça de tota la vida i som socis, i és una joia molt gran. Sí, sí, m'he fet la foto i a més la porto gravada al cor, perquè he tingut la sort d'estar a València, he tingut la sort d'estar a Roma, i per mi el Barça és el més gran que hi ha. I és que en aquests moments les sensacions del penyista són molt emocionants per com ha anat la temporada. Per tant, dia de molta alegria a Mollet, en la festa del seu 38è aniversari.